Bé, molt bona tarda i benvinguts a tots. És realment un plaer tenir-vos a tots aquí. És una mica com en família trobar gent que feia ara temps que no ens havíem vist i d'altres que ens hem continuat veient de continu. Però he de dir que, en fi, modestament, en el meu cas, és amb, jo diria, amb autèntica emoció que acollim avui aquest acte pel fet del que es tracta, no? I de la figura d'en Pasqual Maragall, amb qui havia coincidit tant amb algunes coses a l'època de preparació dels Jocs com a membre del comitè organitzador i del comitè executiu i d'un grup de treball que ens reuníem cada dimecres al matí i que no sortia als diaris, però el que controlava les obres, jo llavors era secretari general de Política Territorial i Obres Públiques, i entre jo i el secretari general d'Esports érem els dos representants de la Generalitat en aquest sanedrín del control de les obres, i he de dir que tot el que es va fer en aquella època, no sé com ho diríem en català, però en castellà dirien tenir àngel, i que per tant, si un tema era olímpic, allò no hi havia d'haver cap problema i amb el que jo vaig veure no hi va haver, i va funcionar tot. Abans ho recordàvem ara amb els que continuaran en l'ús de la paraula, comentàvem en un momentet, en el meu testimoni d'aquella època allò va ser tot possible en una mesura importantíssima gràcies al lideratge personal del Pasqual Maragall, que tenia aquesta màgia també d'engrescar a mig món i que el seguissin i que funcionés i de rodejar-se de més de tot l'equip que tenia en el COP i també l'Ajuntament. Jo el que veia més era el COP, en l'Abat i companyia, i en fi. I després doncs, hem coincidit en altres ocasions. Sent jo, ara comentava amb Antoni, director general a l'ECID, doncs els de lo que llavors en dèiem l'Institut de Cooperació con el Mundo Árabe, Mediterrani i Països en Desarrollo, i a la conferència de donants ens van engegar un paquet d'uns quants mils de milions de pessetes, però que llavors eren moltíssims diners, i una de les coses que va fer era dedicar-ho a donar suport a l'acció que feia Barcelona, importantíssima, amb el districte 11, allà a Sarajevo, i es va fer doncs, una reconstrucció del barri de Moimilo, que havia sigut l'antic, vaja, era el que havia estat el barri olímpic i el propi estadi, i després nosaltres vam fer moltes altres coses a Baix Amoster i amb la xarxa d'alta tensió que s'havien entretingut en anar-la destruint pilona a pilona, fent-la saltar amb explosius aquella gent, vull dir que, bueno, i intentar que aquell país tornés a poc a la normalitat. Bé, i després des d'aquí també, la meva primera època aquí en aquesta casa, amb el president Maragall, que era bé, el nostre president, i per tant, doncs, és, com dic, amb autèntica emoció que toca acollir avui aquest acte, i pel que he pogut veure, perquè tinc entès que està acabat de sortir del forn, però he tingut oportunitat d'estar-me mirant una mica aquest llibre, i crec que, si no m'equivoco, tots els d'aquesta sala el llegirem amb emoció, també. No? Realment m'ha semblat que s'ha fet una feina extraordinària, però com que no em toca a mi parlar-ne, que són els altres que ho han de fer, doncs us dic que tots molt benvinguts en nom de l'Institut Europeu de la Mediterrània, amb el que el propi Pasqual Maragall va tenir tant que veure durant els anys que va ser el president de la nostra Junta de Govern com a president de la Generalitat i que ens va donar-hi un impuls important en això i en tantes altres coses del tema mediterrani que ell havia impulsat des de tots els angles i des de totes les seves posicions fins a, bueno, doncs aconseguir això, doncs, com diu el títol del llibre, que Barcelona fos capital de la Mediterrània. Bé, i per tant, doncs, si em permeteu, passo a donar la paraula als qui de veritat n'han de parlar. En primer lloc, el professor Oriol Nelo, que no cal que presenti, és un personatge perfectament conegut per tota la seva trajectòria, però ara especialment en la seva tasca com a professor universitari, però amb un bagatge, com tots sabeu, molt important en temes relacionats amb el tema que avui tractem.
Oriol, tens la... Perdó, volgut professor, tens la paraula. Moltíssimes gràcies, Senent. Moltíssimes gràcies també per l'hospitalitat, per acollir-nos aquesta tarda. És un goig de ser-hi presencialment, de poder-nos veure les cares, i això no hauria estat possible sense la vostra col·laboració, sense la vostra hospitalitat. Dues paraules només en nom de la Fundació Catalunya Europa per explicar per quin context es genera aquest llibre, aquest volum, i quines són les intencions de la Fundació en impulsar aquest tipus de recerca. Com vosaltres sabeu, una de les funcions de la Fundació Catalunya Europa, que va fundar Pasqual Maragall, ja ara fa més d'una quinzena d'anys, no? És el d'impulsar el debat sobre una sèrie de temes, sobre el tema de la ciutat, sobre el tema de les relacions entre Catalunya i Europa, com va ser la pròpia denominació espanyola. La Fundació, en els darrers anys, a més, també s'ha donat com a finalitat el tractar d'impulsar, de divulgar, de, si voleu dir així, de projectar cap al futur el pensament de Pasqual Maragall, del seu futur. I d'aquí porta tota una línia d'activitats que n'hem anomenat Llegat Maragall, no? Del qual se'n deriven diverses publicacions. Es va fer una publicació força completa sobre el seu pensament i sobre la seva trajectòria, publicada ja l'any 2017. Se n'està preparant ara una altra relativa al seu període més en la presidència de la Generalitat, i a part d'això la Fundació convoca cada any una recerca, un concurs per fer recerques sobre temàtiques properes al pensament de Pasqual. La que avui presentem, d'Òscar Monterde, és ja la cinquena d'aquesta. La primera va ser, i aquí veureu en el llibre publicat, la relació dels títols. La primera va ser la relació de Pasqual Maragall amb el municipalisme, que va ser elaborada per Marc Cardel, el sociòleg. La segona, la relació en el la presència de en el pensament de Pasqual Maragall de la qüestió metropolitana, que va ser abordada per una persona tan experta en aquest tema com Mariona Tomàs. El tercer era sobre la qüestió que va ser el tema central de la seva tesi doctoral, el tema dels preus del sòl, dels preus del sòl a Barcelona, que va ser feta per un equip del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma, i el darrer fins ara era un estudi sobre el partidisme i lleialtat federal en l'estat autonòmic, que ja sabeu, també és un dels temes centrals, no? És veritat, en el pensament de Maragall. La cinquena d'aquestes beques, la cinquena d'aquests ajuts, és la que es va atorgar a Òscar Monter. No em toca pas a mi ara d'entrar a detallar el contingut del llibre, per això s'hi referiran altres persones, Anna Terrón, Òscar Segura, el mateix autor, amb més autoritat que jo. Sí que vull dir, però, que en nom de la Fundació, que ens sembla un tema de particular importància. I ens sembla de particular importància no pas només per raons historiogràfiques o d'homenatge al nostre fundador, sinó per la rellevància de les qüestions que planteja en el món. Es planteja la qüestió del paper de les ciutats en l'arena internacional, a partir d'aquella noció que Òscar Monterde recorda en el seu estudi, no? Aquella imatge a la que solia referir Maragall: si nosaltres mirem el món en una imatge satelitària nocturna, el que veiem són una sèrie de punts de llum. Aquest seguit de punts de llum són, deia ell, la realitat física de les nostres cultures. Que no hi veiem són les fronteres. Les fronteres, deia, són les parts fosques del mapa. I a partir d'aquí, d'aquesta visió, si voleu, no només poètica, sinó al revés, molt d'una realitat física, en treia aquesta idea de quina manera les ciutats podrien ser també agents en el marc de la política internacional. I d'aquesta convicció se'n va derivar l'acció a la que fan referència l'Òscar Monterde en el seu estudi.
una segona línia de pensament molt, molt important, també amb aquesta mateixa, amb aquesta mateixa direcció, és la qüestió de les identitats, la reflexió sobre les identitats i les identitats complexes, no? I la desconfiança de les identitats exclusives o excloents, no? Que era una altra de les idees de fons de Maragall, i la manera com aquesta relaciona amb la condició urbana, no? I encara un altre seria el tema de la importància de les xarxes, però jo he dit que no m'extendria i no, tot i que m'agradaria ara parlar-ne, no voldria pas fer. M'aturo aquí, doncs, per donar la paraula a l'autor del llibre, que és, de fet, qui ha de parlar avui, Òscar Monterde, i els hi anuncio que, si els hi sembla bé, una vegada l'autor hagi presentat breument la seva obra, obriríem un diàleg entre ell mateix, Anna Terrón, no es pot estar aquí, però ens acompanyarà en remot, i el professor Antoni Segura, que sí que està aquí. Doncs sense res... Si ens permets, però sí. Aprofito per donar la salutació, perquè com que no ens apareix la imatge en lloc, suposo que l'Anna deu estar ja connectada amb nosaltres i, per tant... Aquí està. Hola, Anna. Molt bé. Aprofito per saludar-te i donar-te la benvinguda també a tu, en remot, però que, en fi, que estàs molt a prop nostre. Molt bé. Per favor, endavant. Sí, Òscar. Bueno, sí, se sent perfecte. Moltes gràcies al primer Llemet per acollir aquesta presentació. També vull començar amb els agraïments, no? Perquè crec que és una part molt important, no? D'agrair el que ha estat aquesta recerca, que per mi ha estat, doncs, una experiència molt important, és innovadora i que m'ha obert també, doncs, altres línies, no? De recerques en les que venia treballant, no? Per tant, a la Fundació Catalunya Europa, no? Amb aquest premi de recerca tan important, no? Que doncs, m'ha permès també, doncs, acostar-me a l'estudi, no? A la Mediterrània, no? Des d'un altre vessant, i des de la vessant més de que va ser l'Acció Internacional de Barcelona, no? Més enllà del que normalment treballo, no? Que, com molts sabeu, doncs, és amb la qüestió de Palestina, el Pròxim Orient i de les altres ribes del Mediterrani, no? També, doncs, a l'Oriol, no? Per animar al principi el projecte i enfocar la recerca en aquest inici. Després també, sobretot, no? També a l'Antoni Segura, no? Amb qui, doncs, he pres l'ofici d'historiador, em va dirigir ja la tesi doctoral i amb qui seguim col·laborant, no? I tampoc em vull deixar, no? A tota la gent del Centre d'Estudis Històrics Internacionals de la Universitat de Barcelona, doncs, amb qui seguim treballant i que, doncs, gràcies també al centre, doncs, podem tirar endavant recerques, no? amb la col·laboració amb altres investigadors, recerques d'aquest tipus. Aquesta recerca no seria possible tampoc sense el que són, no? Els arxius, i aquest cop, no? Hem fet una recerca una mica més historiogràfica, no? De fet, la meva especialitat és la història, llavors aquí hem volgut posar també, centrar, no? En la història, i per tant en això els arxius són molt importants, no? I aquí sí que vull agrair la tasca del Fidel Bellmunt, que, no, aquesta tasca al capdavant de l'arxiu Pasqual Maragall i de tota la digitalització que estan fent, és una autèntica joia, no, que cal preservar i seguir, doncs, posant a disposició dels investigadors, perquè, doncs, gràcies a això hem pogut, doncs, no, elaborar i tenir grans, no, poder analitzar molta documentació, no? Més de 200 discursos, guions, etcètres, amb què és una part fonamental, no? Ara bé, no volia deixar de banda, quan vam enfocar aquesta recerca hi havia moltes coses que no estan als arxius, sinó que, sent amb la proximitat que teníem, doncs, anar a recuperar coses que estan, no, a la memòria i a l'experiència vital de molta gent, no? Llavors, hem fet una recopilació de fonts orals que jo crec que pues han sigut o són una part importantíssima, no, d'aquest treball, no? És a dir, que a més amb gent que en el seu moment, pues, encara no ho ha escrit, i que jo els animo, pues, a escriure-ho també des de la primera persona, però espero, no, haver pogut recopilar alguna de les seves experiències, no? Aquí hi ha moltíssims noms, alguns esteu aquí, el Jordi Cortés, el Francesc Freixa, no, el Jordi Borja, l'Agustí Fernández de Lozada, l'Aire Maragall, l'Albert Soler, l'Alonso Barranco, l'Antònia Sabartés, el Carles Casamor, la Carme Gual,
el David Lliçà, l'Ernest Maragall, l'Esmina Mujanzòvic, el Joan Parpal, el Julián Artacho, el Xavier Tiana, l'Anna Terrón, no? També, que està aquí amb nosaltres, o el Ricard Pérez Casadas, no? També doncs, han participat amb Miguel Ángel Moratinos i altra gent que també m'han ajudat molt i que crec que porten una experiència o porten bona part, no?, del que és el llibre, no? I per tant, doncs, espero, no?, haver recopilat alguna de les seves idees, expressions i haver pogut fer també d'aquesta, doncs, no?, d'aquesta idea de recuperar el llegat del Maragall també a través d'altres veus, no? De fet, encara en faltarien moltes, no? Jo crec que, vull dir que si no m'hagués aturat, no?, i no tens allò les dates de presentació, jo hagués seguit allà parlant amb gent i buscant gent, perquè al final, no?, el que et demostra una mica quan et poses aprofundint tot el que va ser aquesta experiència és la quantitat de gent que s'implicava, no?, també en les coses i que acabava, doncs, implicant-se en els projectes polítics, no?, i en l'acció, en tota aquesta acció, no?, i crec que l'acció internacional al Mediterrani i en algunes de les coses puntuals que es van fer, doncs, és un gran exemple d'aquesta aportació, no?, i per tant, doncs, a tots ells, no?, expressar-los les gràcies perquè han disposat del seu temps, a més, en un context, doncs, que amb la pandèmia tampoc ha sigut fàcil trobar-nos i tenir conversacions distantes, sinó que molts cops han hagut de ser, doncs, amb la distància, amb trucades, amb correus, etc., que doncs, també, doncs, agrair-los des d'aquí el meu sincer agraïment, no? I anem al llibre i intentaré, doncs, ser molt breu també perquè deixar espai que puguem parlar-ne o aprofundir-ne a través del debat, sobretot, no?, amb les veus del Toni i l'Anna, i una mica plantejar algunes línies del llibre, eh? El llibre, l'objectiu de la recerca una mica era respondre a com Barcelona es va projectar a la Mediterrània, no?, en el seu context polític, històric, regional, durant el mandat de Pasqual Maragall. Ens hem centrat principalment el que va ser, no?, el seu període al capdavant de l'alcaldia i com va impulsar un paper referent a la política euromediterrània, no? És a dir, en aquest context de la postguerra freda, no?, el Mediterrani té dificultats, però també té oportunitats, veure com Barcelona va respondre, no?, en aquests reptes que posava el seu context regionals. La recerca l'hem plantejat a través de tres eixos que eren, de fet, no?, fonamentals una mica en què va ser la seva política mediterrània, no? El primer s'hi referia a l'Oriol, que és com juga aquesta idea de xarxes de ciutats en el context del conjunt de l'acció internacional de Pasqual Maragall, no? És a dir, com va traçar les primeres formes de cooperació de ciutats i d'intentar així, no?, amb coneixements entre les ciutats del Mediterrani, no? Aquí hi ha un element fonamental doncs, que és la constitució de Medcities, no? Medcities és un instrument que de fet avui encara està actiu i es converteix en un dels pilars, no?, per tractar temes tan importants com, no?, el desenvolupament urbà i de tot allò, no?, de cooperar amb tot allò referent a la ciutat, no?, i que encara, doncs, és un instrument referent en el seu àmbit i que ens dona segurament, doncs, no?, és essencial i que dona obra grans oportunitats també per pensar l'avui, segurament. El segon eix era de centrar aquelles accions que van anar més enllà de les, no?, de les competències estrictes que té una ciutat, i és tot allò referent a la diplomàcia local, a la cooperació de ciutats, a la idea de construcció, com es podia ajudar a la construcció de la pau al Mediterrani des de les ciutats. I aquí hi ha un element també, un nucli, un element fonamental, no?, que és tota la qüestió de Sarajevo, no? Sarajevo va ser un dels pilars fonamentals i una experiència molt única, no? És a dir, que ajuda a entendre moltes de les idees, no?, que va tenir Pasqual Maragall, no? Aquesta idea de la crida a la treva olímpica, no?, com les ciutats jugava en l'esfera internacional de voler jugar un paper de primer ordre en un terreny, no?, com són els conflictes armats, que normalment queden relegades, no?, al darrer terme, però que a més en reben les primeres, no?, les conseqüències més immediates.
l'organització dels combois olímpics, la creació del districte 11, no? Com tensionar també les estructures de desconcentració urbana per canalitzar o voler organitzar tota l'ajuda de la cooperació, no? I per tant, això és aquesta idea de gran importància, no? Com les ciutats, més enllà de les seves competències, podien, no?, actuar en l'esfera internacional, no? I amb una idea que jo crec que recorre, que és com les ciutats, no?, aquesta participació de les ciutats a l'esfera internacional podien donar, no?, una dimensió més humana a les relacions internacionals que normalment veiem en l'alta diplomàcia entre els estats, no? Les ciutats eren capaces d'actuar en el terreny on hi ha, no?, on afecten la vida de la gent directament. El tercer eix, finalment, busca veure quina va ser l'acció de Barcelona en les iniciatives més d'àmbit europeu o de les relacions d'Europa i la Mediterrània, no? Tant aquelles que eren la política més territorial, i aquí doncs hem volgut incloure també, per no deixar-ho buit, tota la qüestió de les euroregions, tot i que és un tema que ja s'ha tractat, no?, en algunes altres recerques més monogràfiques sobre Pasqual Maragall, però ens interessava veure-ho també com aquesta idea de les euroregions tenia una vocació clarament de Mediterrani, no? També, és a dir, que tenia, formava part d'aquest univers, no?, de que tenia de la Mediterrània, no? I que a més ens permetia en aquest àmbit, doncs, fer un recorregut, no?, també des de coses que havia fet quan era alcalde, no?, amb les primeres xarxes, no?, aquestes de la Mediterrània Occidental, fins a coses, no?, el que farà després amb les euroregions, quan després serà president. Però no només en la política territorial europea, sinó també en les política, no?, en l'acció internacional d'Europa, no? I aquí, a més, coincidint també, no?, amb l'any passat, que eren els 25 anys del procés de Barcelona, veure com Maragall havia també actuat, no?, en aquest posat Barcelona al centre i quin paper havia desenvolupat la ciutat, no?, en aquest procés que porta el nom de la ciutat, no? I la insistència que ens connecta aquestes idees, ens connecten amb una idea també que jo crec que és present, que és aquesta intenció de Pasqual Maragall sempre de que les ciutats estiguessin en aquests foros internacionals, tinguessin el seu paper, no?, i que les ciutats també tinguessin un protagonisme, no? I a més, això ho veurem, tot i que no va reeixir, però que buscarà no només que se li relegui a les competències o en els eixos estrictes que normalment es delega a la ciutat, sinó que ell volia que les ciutats tinguessin, no?, la presència, no?, en el primer ordre. Això és una qüestió clau, no?, quan analitzem com Maragall, no?, pensa la ciutat. No, per tant, a partir d'aquests eixos diem una mica que jo crec que el Maragall cap a la Mediterrània, concep la Mediterrània com un objectiu, no? És a dir, per ell és un espai propi de Barcelona, és l'espai on ha d'actuar, però també un paper estratègic, no? És a dir, que la Mediterrània era una estratègia també per tenir Barcelona tingués un paper en el conjunt d'Europa. El llibre una mica el que agafa també, el que hem volgut no deixar no només explicar aquesta història, sinó intentar recopilar una mica les idees que es recopila, no?, del seu llegat, no? De fet, el que intentem fer és recopilar una mica alguns dels nuclis importants en aquest pensament i com entén la Mediterrània, no? I per tant, que la Mediterrània tampoc és no només un símbol, tot i que hi ha aquesta referència a la Mediterrània amb elements simbòlics, històrics, no? La idea del consolat de mar apareix un cop i un altre, no? Com reivindicar en el fons que ell li va molt bé, perquè és, no?, és aquesta idea de les ciutats, però també, no?, com un imaginari més físic, no? La idea de les ciutats mitjanes mediterrànies l'agafarà també com aquell símbol de ciutat habitable, propera, i que segurament està molt connectada, no?, amb la qüestió mediterrània, amb la idea de ciutat que ell imagina, no? Finalment, crec que hi ha dos conceptes que en el fons estan utilitzats en el títol del llibre, no?, que és la democràcia local i el combat per la pau, no?, com els dos grans eixos que ens dibuixen, no?, aquestes
aquestes idees, aquest pensament de Pasqual Maragall, no? Com a través d'aquesta acció, doncs, parla d'Europa, de les ciutats, la pau, la interculturalitat, etc. No? I, per tant, un conjunt d'idees que segurament ens segueixen sent útils, no?, per pensar l'acció de Barcelona amb la Mediterrània avui o com podem pensar aquesta relació amb aquest espai geopolític. No? Espero que això sigui d'utilitat per seguir pensant, fent i avançant i pues, no, agrair totes aquestes memòries vives doncs, que m'han ajudat, no?, a reconstruir una mica tota aquesta història i que en el fons demostra com, no?, de vegades posem boca de Maragall, no?, i evidentment ell impulsava moltes coses, però que darrere, no?, també hi havia gent que ho tirava endavant, que ho continuava, etc. I bueno, espero haver, doncs, ni que sigui copsat algun dels elements i poder obrir així, no?, que serveixi per obrir noves recerques, noves investigacions i, bueno, i nous debats que puguem aprofundir. Gràcies. Sí, sí, no, això, a mi no em toca fer gran cosa. Moltes gràcies, doncs, a Òscar Monterde per la seva presentació. Tenim el llibre, si algú no el té, el podrà recollir a la sortida. I ara el que havíem pensat, no?, era d'obrir un diàleg entre l'autor i els nostres convidats, no?, Anna Terrón, Antoni Segura, tot el que... Almenys tinc el privilegi del micro, que sempre exacte, és molt. Exactament. En principi els hi han plantejat tres qüestions, però naturalment el que ells vulguin orientar la seva intervenció estarà molt bé, segur que serà molt interessant. Les tres qüestions que ens semblaves derivaven molt clarament, no?, del llibre d'Òscar Monterde era, el primer, una més aviat adreçada cap al passat, és a dir, quin balanç podríem fer avui, no?, 20 anys després d'aquesta experiència. Sí. Dos, com es podria projectar cap al present i cap al futur aquella experiència i els valors que l'animaven. I tres, i en aquest context, la Mediterrània, quin joc hi hauria de tenir. Aquestes eren una mica les tres qüestions que en principi ens semblava que seria bo de plantejar al voltant, doncs, del treball, de la recerca d'Òscar Monterde. Si us sembla, donaríem la paraula a Anna Terrón, no fos que se'ns espatllés la connexió, de moment funciona bé i aprofitem-ho, doncs. Anna, quan tu vulguis. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Oriol, gràcies a tots. La veritat és que em feia molta il·lusió estar presencialment a Barcelona, ara que ja es pot fer avui. Anna, espera que des de control miraran de que la teva veu se senti més clarament a la sala, perquè... Val. Ara. Ara se sent bé? Molt bé. Vinga. Perfecte. Bona, no, us deia que la veritat és que m'hagués agradat moltíssim estar avui aquí perquè crec que a tots ens dona molta energia poder participar ja presencialment en les activitats, però no ha estat possible. Ho sento i una salutació a tots. Gràcies per aquesta invitació. He pogut llegir amb lectura ràpida el llibre i, Oriol, gràcies per aquestes preguntes. M'agafo sobretot a la segona. Jo crec que, bé, en el procés de... Ja vam tenir un primer debat, no?, restringit sobre aquesta qüestió i això em va fer pensar bastant en quina havia estat l'experiència d'aquesta època en la que, per descomptat, Pasqual Maragall i Barcelona, però sobretot jo diria Pasqual Maragall va ser un actor internacional, va ser un actor de projecció de la ciutat i posteriorment també en un altre marc de Catalunya cap a l'escenari internacional. Pasqual Maragall no entenia Barcelona ni Catalunya fora d'aquest marc de la Unió Europea i ho entenia d'una manera... que feia que la ciutat fos efectivament part d'aquesta Europa i part d'aquest espai euromediterrani, en el sentit de que no ho veia com un objectiu exterior anar cap a Europa o ser amb Europa, sinó que ho veia com una característica pròpia, és a dir, nosaltres som europeus i per tant, no és que siguem una capital del sud d'Europa, és que som una ciutat més d'Europa que té les seves
les seves característiques particulars, però som una ciutat d'Europa i aquest és un tema i una visió que jo crec que hauríem de recuperar. No rebem fons europeus, participem d'unes polítiques europees per les que hi ha uns mitjans. No parlem amb Europa, som Europa. I ho hem de recuperar perquè Òscar parlava d'aquests dos elements, de democràcia local i de construcció de la pau, no? I crec que aquests dos elements són vectors de projecció molt clara cap al futur. No voldria donar la nota pessimista del dia, però potser en la nostra regió i mirant cap a Àsia estem molt a prop de situacions diferents de les que ja hem viscut, però en les que la necessitat de preservar i de construir pau seran també molt importants, no? La setmana passada, a l'Assemblea General de Nacions Unides, algú deia no estem en una guerra freda. Bé, quan s'ha de justificar per part del president dels Estats Units que no estem en una guerra freda, pot ser que és que hi ha alguns ressons de coses que ens han de fer pensar que no vivim en un moment pacífic, no? I la democràcia està també en un moment de risc. I, per tant, el que pugui ser aprofundir en aquest grau de democratitza o d'adhesió dels ciutadans a la seva democràcia, i això es viu de manera potent i forta des del món local, està en el primer nivell avui i jo crec que es projecta sol cap al futur, no? Podem veure després quin és l'espai geogràfic i geopolític, per utilitzar una paraula molt en boca dels dirigents de la Unió Europea avui, de Barcelona, i efectivament és aquest espai mediterrani. Qualsevol cosa que succeeixi a Barcelona està vinculada a l'eix europeu i a l'eix mediterrani. Com ens podem projectar millor sobre aquests eixos són preguntes que ens hem de fer. Però avui aquesta agenda de democràcia, i si la veiem des de Barcelona, de democràcia local, i aquesta agenda de manteniment i construcció de la pau davant de nous actors, davant de nous riscos, davant de reptes molt importants als que estem enfrontats, com a ciutadans del planeta, jo crec que val la pena que les tinguem en compte i que recuperem aquest llegat per fer aquest exercici de projecció endavant. Moltíssimes gràcies, Anna Terrón. Donaríem ara la paraula al professor. Si em permets, sí, abans de passar cap a l'Antoni, a fer un afegitó al que acaba de dir l'Anna, per donar simplement testimoni de la cosa, perquè l'Anna, exercint més enllà del que era degut la modèstia, doncs ha callat una part important d'aquesta història, i és el lideratge de Pasqual Maragall, que la persona que ho va portar en realitat va ser, sota el lideratge de Maragall, l'Anna Terrón, perquè Barcelona fos de veritat capital de la Mediterrània, siguent la seu de la Secretaria per la Unió Europea, la Unió per la Mediterrània. Jo crec que, Anna, això, com deia l'altre, algú ho havia de dir. Moltes gràcies. Per dir-ho, doncs, serà matitzat, degudament. Molt bé. Donarem, doncs, però s'agraeix. Toni, segur. Bé, jo de les tres preguntes, l'Anna s'ha centrat en la segona, jo ens centraré més potser en la primera, que és el passat, i deixarem que, en fi, per qui vulgui, la tercera. No? No, jo simplement volia sintetitzar una mica el que es present amb el llibre de l'Òscar. Jo penso que centrant-nos en l'etapa de Batlle de l'alcaldia de Barcelona del Pasqual Maragall, jo crec que hi ha dues etapes clarament diferenciades. Una fins a 1992, que bàsicament del que es tracta, i penso que és molt important, és de posar Barcelona en el mapa, i ho diu ell pràcticament textualment, i Oriol també ho recull amb algun escrit seu. Això és important perquè, evidentment, això vol dir una transformació de la ciutat, vol dir un model de ciutat, que es pot estar d'acord o no es pot estar d'acord. Jo sóc dels que penso que en aquest moment no hi ha model de ciutat. És a dir, que des de Pasqual Maragall no ha hagut un altre model de ciutat. Hi ha hagut més o menys
diguem-ne, s'han anat posant pedaços, s'han anat intentant fer coses, però bé, sense dir noms, ni fa molt poc, dins del consultori em van cridar per veure si tenia alguna idea sobre model de ciutat. Per qual cosa, doncs, jo crec que ja ho diu tot. No? I jo penso, insisteixo, que es pot estar d'acord, no es pot estar d'acord, hi ha qui ho ha criticat, hi ha qui diu que la Barcelona Olímpica s'hauria d'haver fet d'una altra manera, no ho sé, no és aquest l'objecte que jo volia centrar-me. Sí que vull centrar-me que per primera vegada en molt de temps hi havia un model de ciutat i el va dur a terme, en tots els seus defectes i en totes les seves virtuts. I, evidentment, la cloenda d'això és Barcelona 92. Això és evident, que Barcelona 92 posa Barcelona en el mapa internacional i això té una importància cabdal de cara al futur. Hi ha una cosa que a vegades passa desapercebuda. Els Jocs Olímpics d'estiu de Barcelona són els primers que es celebren després de la Guerra Freda, és a dir, després de la dissolució de la URSS al desembre del 1991. Penso que això té més importància la que a vegades se li ha donat. És a dir, s'ha acabat el moment dels boicots, van haver-hi tres de seguits per motius diferents, el de Montreal per motiu de l'apartheid de Sud-àfrica i d'una gira d'un equip nord-americà que va anar per allà i llavors molts països africans van fer el boicot, però bé, els dos grossos, que són els de Moscou i Los Angeles, doncs donant compte del que suposava la Guerra Freda, fins i tot un esdeveniment. Doncs bé, Barcelona 92 són els primers que es fan quan les dues grans potències, diguem-ne, hegemòniques o que van hegemonitzar la Guerra Freda, havien deixat d'existir. I aprofito per apuntar una cosa que al fil del que ja s'ha dit, em sembla que ho deia l'Anna, a mi el que em preocupa en aquests moments és que no només ja no hi ha Guerra Freda, afortunadament, o almenys la Guerra Freda que vam viure durant quatre dècades, sinó que crec que des de finals del segle passat hem entrat en el declivi del que va estar l'hegemonia dels Estats Units, però de retruc, i això és el que em resulta preocupant, del sistema de valors democràtics i de llibertats occidentals. És a dir, hi ha elements recents que han posat de manifest que hi ha altres sistemes que han semblat, o que semblaven, si més no, que han estat més eficaços, per exemple, davant de la pandèmia. I això és greu, perquè són sistemes que políticament són tot menys democràtics. I per tant, això comença a ser preocupant. Només cal mirar, i és una font poc sospitosa en aquest sentit, el llibre anual de la CIA, la primera potència econòmica mundial en aquests moments, amb paritat de poder adquisitiu, no és els Estats Units, és la Xina. I per descomptat, el primer exportador mundial, i a més aquí amb molta diferència, també és la Xina. Bé, no és el tema i per tant tanco això. No? Però sí que és veritat que, com deia, hi ha aquestes dues etapes fins al 92. I a partir del 92, que aprofitant ja que Barcelona està en el mapa, és quan ell podrà desenvolupar molt més i protagonitzar el paper que ha de jugar amb la política internacional de les ciutats, o les àrees metropolitanes, per ser més precisos en aquest cas. I és quan, diguem-ne, doncs es produeixen tota una sèrie d'iniciatives, algunes de les quals encara continuen. Estic pensant en la xarxa de MedCities, estic pensant en Sarajevo, que ja ha sortit, estic pensant en una cosa menys coneguda, jo personalment no la tenia gens clara, però bé, en Moratino se la tenia molt més clara, que va ser la cooperació amb el G, amb el port del G, en un moment que el G ja havia... Bé, tampoc és que sigui molt diferent el sistema que hi ha ara, però bueno, en tot cas, diguem-ne, que ara com a mínim maquillen una mica el sistema polític. En aquell moment era poc després del cop d'estat del 92 i era una dictadura militar pura i dura, i a més en plena guerra civil soterrada, que va causar desenes de milers de víctimes. És també un projecte que, malauradament, només queda nominalment, que era l'agermanament Barcelona-Gaza-Tel Aviv, darrere del qual també hi havia una iniciativa de Moratinos que, en un moment donat, doncs, no m'estaria bé, Pasqual, que fessis això com una aportació a la possible solució o, com a mínim, diguem-ne, menys crispació del conflicte palestí-israelià i, en definitiva, amb tot això,
diguem-ne, que és la projecció d'allò que és projectar Barcelona a l'exterior i connectar-la amb allò que l'amic Ricard Pérez Casado, exalcalde de València i alcalde també, si més no, nominalment de Mostar, perquè és el que organitza les primeres eleccions després de la guerra de Bòsnia-Herzegovina i per delegació en aquest cas de la Unió Europea, anomena una cooperació competitiva entre ciutats. Soc una mica més pessimista o valoro menys positivament una cosa que ha sortit. Està molt bé que la Secretaria de la Unió per la Mediterrània hi sigui Barcelona, però jo recordo que quan Sarkozy es va treure això de la Unió per la Mediterrània va fer un article crític al País, perquè em semblava que era una manera de tapar el procés de Barcelona. D'alguna manera era, i no sé si amb això entraré en polèmica amb l'Anna, però en tot cas jo sempre he tingut la sensació de que per part de la grandeur francesa hi havia, diguem-ne, una mena de recança d'haver perdut el protagonisme que sempre havia tingut París amb els temes mediterranis, especialment els que van potenciar el nostre sud més pròxim, és a dir, el Magrib, perquè va ser la gran potència colonial del Magrib. Bé, en tot cas, jo em temo que sí que malauradament el Mediterrani ha perdut un cert protagonisme. Era important perquè el que es fa amb el procés de Barcelona, i aquí jo crec que Pasqual Maragall també aprofita molt bé el moment per fer de Barcelona l'escenari d'això que després s'ha denominat el procés de Barcelona, la primera cimera euromediterrània i la declaració de Barcelona de l'any 95, perquè era passada tota una tradició de relacions bilaterals amb el sud i l'est de la Mediterrània, no la citaré, però bueno, des dels fòrums dels anys 60, als sistemes de cooperació 5+5 de dècades posteriors, el diàleg euroàrab, etc., passar a una altra concepció que té també bastant a veure amb l'època. Perquè l'època, no oblidem, és el moment també del Tractat de Lliure Comerç entre Canadà, Mèxic i Estats Units. És a dir, creació de grans espais socioeconòmics que permeten diverses coses. Permeten deslocalització industrial des d'un centre potent econòmicament cap a una perifèria potser menys potent, però més necessitada d'un desenvolupament sostingut important. Permeten inversions de capitals, permeten també l'exploració de nous mercats i generen, o s'intenta generar, i això la Declaració de Barcelona ho diu molt clar, hi ha una edició de l'Institut, que encara en diverses llengües, que encara suposo que es pot consultar encara, i possiblement online i tot, no. Però permeten o es pretén aquesta cohesió, és a dir, passar de relacions bilaterals a integrar o cohesionar una àrea on sigui possible aquest desenvolupament compartit i sostingut que jo em temo que lamentablement avui també s'ha perdut. I només cal veure els sotracs que provoquen els fluxos migratoris en moment que de mala manera es denominen de crisi, perquè un flux migratori mai pot ser una crisi. Una cosa és que estiguem en condicions de gestionar-ho millor o pitjor. I, francament, ho estem gestionant tan malament com sabem. Bé, en definitiva, això sí que en aquests moments és aquesta segona fase on es concretaria o s'intentaria concretar això que Pasqual Maragall denominava les ciutats en xarxa, que funcionen a través de nòduls. Jo recordo una conferència d'ell que això ho explicava. No sé si tothom ho va entendre en aquells moments, perquè estem parlant de gairebé 20 anys, no, que 20 anys, 5 anys també enrere, el temps passa que no et dones compte, i a mi em va semblar en aquells moments una idea molt suggerent, efectivament, perquè era una idea que d'alguna manera superava els problemes identitaris, es deia abans. Jo penso que les identitats complexes són una riquesa, quan més primitiu és un país, més binàries són les identitats. Afortunadament, cada cop tenim identitats més complexes i la gent se sent de moltes coses a la vegada, la qual cosa no nega, i aquí sí que vull llançar una llança, que també estic buscant un
tenia els apunts, però també Pasqual Maragall defensava un tipus de d'interrelació en les ciutats que en algun moment acaba dient que seria una mica com l'element de civisme i l'element cívic per excel·lència, aquesta relació compartida entre les ciutats. I jo penso que aquí, ja sé que això amb l'Òscar ho hem discutit, però per mi aquí hi ha una clara complicitat amb el que van ser els valors republicans de la dècada dels anys 30. Barcelona també en aquell moment va estar a l'avantguarda cultural, artística, educativa, en el període de la República. Cosa que, òbviament, i malauradament, no estan ben perdut. I bé, no m'estenc més, però en tot cas sí que diré que en aquest moment em sento bastant pessimista. Crec que gran part d'aquest llegat l'hem perdut, que el món que en aquests moments ens toca doncs, encarar és bastant més conflictiu, bastant més dur i amb bastanta menys esperança que la que teníem als anys 90, que tot allò que està a la Declaració de Barcelona, doncs penso que mica en mica cada bugada anem deixant un llençol. No tenim ja ni creixement compartit sostenible, la cooperació, doncs diguem-ne que cada vegada més ha quedat relegada a la bona voluntat d'organitzacions que fan molt bona feina, però que ha perdut aquell caràcter institucional que durant uns moments semblava que podia arribar a tenir. I en definitiva, també es deia fa un moment, doncs hi ha noves preocupacions a l'horitzó, més enllà de la retòrica o més enllà de la teatralitat que pugui haver-hi entre França i Estats Units pel submarí aquest d'Austràlia i que si ara tenim una guerra freda amb Xina. I a mi només em queden en aquests moments dos elements d'esperança. Ahir mateix, el resultat de les eleccions a Alemanya, que esperem que siguin un gir considerable, i que a Islàndia continua havent-hi una primera ministra dona i que a més sigui un Parlament amb majoria de dones al Parlament. Esperem que aquesta sigui la flama d'esperança que ens queda, perquè realment jo sóc bastant pessimista de la situació. Moltíssimes gràcies, Antoni Segura. Antoni Segura ha fet el balanç del que va ser aquella experiència de Barcelona com a agent actiu, no, en l'àmbit internacional, en l'època de Pasqual Maragall. Anna Terron ens ha explicat fins a quin punt aquesta experiència, els valors que la van animar, no, es podrien projectar cap al present, cap al futur. Ens quedaria una tercera qüestió, no, que suscita molt clarament el mateix llibre, el mateix títol del llibre que presentem, no? Barcelona, capital del Mediterrani. No? Quin paper ha de tenir el Mediterrani en l'acció internacional de Barcelona avui? No? No voldria abusar de l'hospitalitat ni de la confiança en Serem Florença, però si ell volgués referir-se breument a aquesta qüestió, li estaria molt agraït. Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies per pensar que ja puc il·luminar d'alguna manera aquesta qüestió, però certament, bé, aquesta casa existeix una mica per aquesta finalitat, per tant, ho intentaré, a pesar de que, com sabeu, bueno, els últims anys jo havia estat absent des de Roma i des de l'Ambaixador de Nacions Unides a Viena, ho he continuat seguint i ara que m'he reincorporat, pues, amb més raó. No? A veure, sí, però si jo ho agafo això, diguem-ne, a la llum de l'experiència viscuda per tots amb en Pasqual Maragall i per, diguem-ne, inspirats d'alguna manera per tot el que ell havia impulsat, a mi em tocaria fer el paper contrari al que ha fet el professor Toni Segura per fer d'optimista professional, si més no. A més ho soc, de veritat, a vegades trobo algú, dic, ostres, aquest tio fa molts anys que no l'he vist, sé que em va fer alguna feina no massa maca, però no me'n recordo quina. Llavors, bé, per tant, posats i perquè ho penso profundament, i perquè és el que hi ha i és amb el que hem de treballar, no? Jo crec que la Mediterrània ha de fer el paper, i Barcelona en la Mediterrània ha de fer el paper justament aquell que en Pasqual Maragall havia imaginat.
perquè les coses han quedat bastant, diguem-ne, encarrilades, encara que és cert que en molts aspectes aturades o inclús enrere. Moltes vegades, parlant de temes, diguem-ne, de la Mediterrània o de l'Orient Mig, etc., hem de començar dient, bé, és veritat que estem ara molt pitjor que quan vam començar l'any 95. Però això no vol dir que no hàgim de creure que d'alguna manera hi ha un futur, no? I com hi podem, Barcelona, contribuir en aquest futur? Bé, jo penso que desenvolupant aquell paper que es va ja dibuixar des de llavors, no? I que queden aquelles tres grans finalitats del procés de Barcelona, que era construir al voltant de la Mediterrània una àrea de pau i estabilitat, una àrea de progrés econòmic compartit i una àrea de diàleg i enteniment entre els pobles i cultures al voltant de la Mediterrània. Ara bé, clar, això com ho podem fer? Home, jo crec que Pasqual va mostrar que cal exercir un lideratge cívic a partir d'uns quants conceptes claus, aquí se n'han enumerat alguns, democràcia urbana o ciutadana, la democràcia en les ciutats, diàleg, jo crec que aquest concepte del diàleg en la integració, Barcelona sempre ha sigut és un microcosmos de la Mediterrània, no? És a dir, sortim a qualsevol botiga i ens trobem gent de la Mediterrània i més enllà, i doncs el qui més paquistaní és marroquí, i el que no és romà, i el que no és de la Seu d'Urgell, o com jo, que sóc de Valls. Per tant, aquest sentit d'integració jo crec que es va orientar extraordinàriament bé, i totes aquelles coses que vau fer de la diversitat, de portar els nous centres de centralitat en els barris, etc. És una mica el mateix el que podem mostrar per fer-ho a la Mediterrània. Els nous centres que ara ja no són els barris, no? Els barris són els diferents pobles i cultures al voltant de la Mediterrània. I jo crec que podem donar un exemple, és veritat, Toni, que en donem poc avui, però que tenim capacitat de donar aquest exemple. Sabem com fer-ho, perquè tenim un exemple claríssim en tota l'acció que el propi Pasqual va dur a terme en aquells anys i les institucions que ell va impulsar. I, a més, tenim una altaveu, perquè gràcies a tot allò no solament es van fer els jocs, no solament es va fer el procés de Barcelona, sinó que hi tenim la Secretaria de la Unió per la Mediterrània que ens proveeix d'un cert altaveu, i que, bueno, d'alguna manera, pues sí, pues, exercim i cal que exercim una capitalitat en la Mediterrània, predicarem l'exemple. Jo crec que simplement cal, i això pot, no sé si serà fàcil o difícil, que tornem a representar aquell model ideal que vam aconseguir de ser i que potser és veritat, Toni, que estem deixant de ser. Però sabem quin era, sabem perfectament quin era aquell model integrador, de mirar cap al món, obrir Barcelona no només al mar, sinó obrir-lo a la Mediterrània i més enllà, i exercir aquest lideratge, jo diria, cívic i moral, que és el que ell va fer i que continua sent el remei fonamental, no? Bé, jo crec que, per tant, el futur és complicat, però això és un repte més, No sé si aconseguirem aixecar-ho o que ens engoleixi tot aquesta voràgine en què sembla que estiguem entrant. Jo, bé, per aquesta, diguem-ne, característica psicosomàtica que m'he atribuït inicialment, bé, sóc consistencialment optimista, no puc ser d'altra manera, i per tant ho veig amb optimisme i crec que està claríssim per tots el que s'hauria de fer. Només cal fer-ho, perquè, a més, si ho fem, el que estic segur és que l'exemple arribarà lluny, perquè tenim els altaveus que es van construir amb tot aquest impuls que hi va donar el propi Pasqual. Moltíssimes gràcies a tots tres per aquestes consideracions. Li donarem ara tot seguit la paraula a Òscar Monterde per si vol fer alguna consideració també per cloure l'acte, però abans voldria dir, si algú de vostès, algú dels presents, vol afegir alguna cosa, alguna consideració, o fer alguna pregunta a l'autor, estaríem molt contents d'escoltar-los. Breument,
Doncs, si no hi ha ningú, li diríem a l'Òscar. Òscar, tu mateix. Oriol, perdonem. Sí, perdó. Okay. No és per esmenar-li la plana al Sanem, però només diria, jo estic d'acord, una cosa és el llegat de Pasqual Maragall i el model que en aquests moments va tirar endavant. Ara i llavors han passat 25 anys i això es nota. És clar, està molt bé, eh? Declaració Barcelona, creixement econòmic compartit i sostingut, diàleg i pau i cooperació. Clar, quan mires una mica, en fi, només cal ja obrir els diaris o els informatius, la situació que tenim ara, de tot això, la veritat és que... És que per això se'n va dir procés de Barcelona. Sí, sí. Oh, sí, però és que procés... Sabem que és un procés, que un canvi que dura generacions. Els canvis socials d'aquesta envergadura sí, no es mesuren per anys, es mesuren per generacions. Sí, dura moltes generacions, ens hem quedat. No, oh, molt sí. Ana, té raó. El canvi climàtic. Esmena'ns la plana tots dos, ara, Anna. No, no, jo només... És que saps què passa? Que quan no us acosteu al micro, ho sento molt malament, perquè jo només sento pel micròfon i per això la meva cara. No, no, no vull esmenar la plana absolutament a ningú, i menys a vosaltres, que en sabeu prou i més. Jo crec que el que vull fer només és ressaltar quina era l'aproximació de Maragall a això, no? Perquè, i crec que això ho reflexa molt bé el llibre de l'Òscar, i per cert, enhorabona per la feina i per la publicació, però sembla una mica que Barcelona estava, no?, en el centre del que fos el procés de Barcelona o el que fos la Unió per la Mediterrània, i en cap cas, és a dir, a Barcelona convivien dos interessos, un que té molt que veure amb el naixement de l'IEMET, més, no, més que tenia una mirada a la Mediterrània, més, si voleu, hereva d'Eugeni d'Ors, no, del que era una certa cultura i que aspirava a capitalitzar-se, i una altra visió molt determinadament europea, de part de la Unió Europea, que venia de l'impuls molt clarament de Pasqual Maragall, i tots vam estar participant en tot això, però m'agradaria posar de relleu que no hi va haver-hi un procés de Barcelona ideal. Toni, tu ho deies, el procés de Barcelona estava fonamentat en aquella idea d'aquella època de la Comissió Europea, que després s'ha descobert tremendament ideològica en certs aspectes, de que el lliure comerç ens portaria a una aproximació amb els pobles del costat, no? Com si la història de la Unió Europea només hagués sigut la història del mercat comú i no hi hagués barrera al costat, i en el centre, a partir de Maastricht i dels anys 90, la ciutadania europea i una sèrie d'escala de valors, no? Barcelona es va sumar, es va afegir això, aportant-hi una veu pròpia i una veu que posava per davant moltes altres coses i que exercia una capitalitat d'aquest entorn. I després, amb la Unió per la Mediterrània, que efectivament també tenia molts defectes d'origen entre ells, doncs aquesta idea no, de només els països de la riba, de treure la Unió Europea, d'aquell procés, perquè havíem de compartir amb altres europeus una pertinença més petita o diferent, si voleu. I la idea de tenir una candidatura per ser-ne capital, en qualsevol cas, per no perdre aquell lideratge, també es va fer, doncs, per poder treballar sobre aquest marc, sobre aquest espai que creava la Unió per la Mediterrània, que tampoc era ideal. El que Barcelona aporta en el primer moment, i ja després recordem que Pasqual Maragall, aquí, en aquesta part, jo vaig ser amb ell, igual que tanta altra gent que havia participat del procés de Barcelona, que esteu a aquesta taula, Margarita Obiols, Antònia Sabartés, tanta altra gent que ha citat Òscar. També Pasqual en aquell moment veu que la candidatura a la capitalitat mediterrània, la candidatura a ser seu de la Unió per la Mediterrània, ens mantindrà en el centre d'aquest espai, per dir la nostra, no per ser part només
d'aquests esquemes de cooperació regional o biregional. No? I jo crec que en aquest dia la nostra és on trobem aquesta vinguda cap al futur, perquè efectivament avui tenim un repte davant colossal. D'entrada, probablement la Unió Europea ha fet que aquell espai que era en aquell moment de conflicte brutal, les antigues repúbliques de Iugoslàvia, no? Estiguin estabilitzades, però tenim Síria, tenim una situació d'opció clara i deliberada cap a una autocràcia hegemònica per part de Turquia. Parèntesi, Erdogan era amic de Maragall quan era alcalde d'Istanbul. I Maragall era capaç de tenir un diàleg amb Erdogan, que després, quan el vam anar a veure en un moment en què ell ja no era alcalde i ja era primer ministre, va ser encara més difícil, però el tenien. I li deia les coses que ell creia que havien de passar en aquesta regió. Bé, tanco el parèntesis, tenim aquesta força que és Turquia amb aliances cap al seu est i tenim un nord d'Àfrica amb problemes molt importants. Jo crec que segurament el que ens va defugir en aquell moment, perquè ja era un tema molt greu, i en aquest moment està al centre, per exemple, és tota la qüestió medioambiental, no? Tota la qüestió que ens afecta a banda i banda d'una manera tremenda, que és com salvem pràcticament la Mediterrània, la seva viabilitat com a espai físic, ja no parlo d'altra cosa, com a espai físic tal com el coneixem, no? Llavors, jo crec que en totes aquestes finestres d'oportunitat, tenint en compte l'entorn i tenint en compte que no podem perdre peu en el que és aquesta construcció del marc més gran en el que podem operar, Barcelona ha i pot tenir i ha de tenir un lideratge per dir-hi la seva, que no serà la dels anys 90, que no serà la dels anys principis de segle, sinó serà els que es vinculen amb aquesta agenda 2030 i més enllà. Però podem projectar aquesta voluntat de lideratge cap al futur, no? Recollint-ne una mica com faríem amb la construcció europea, la metodologia, a més, dels continguts. Moltes gràcies. Em permets afegir una cosa, no sé si ens estem allargant massa, però em sembla que pot ser interessant en fi, no és explicar res desconegut, però sí cada vegada s'oblida, perquè en tot aquest projecte euromediterrani, tota aquesta projecció del procés del que ha sigut després el procés de Barcelona i actualment la Unió per la Mediterrània, hi ha participat molta gent i de molts diferents corrents, perquè la idea en el fons sempre ha estat la mateixa i la metodologia és la mateixa perquè la geografia continua sent la mateixa. I per què es va originar això? Bé, es va originar, i és veritat, molt fonamentalment a Barcelona. I jo diria que inclús a totes dues bandes de la plaça Sant Jaume, des d'aquest punt de vista, l'època que aquí, per exemple, hi havia el Baltasar Porcel, en què nosaltres som els que primer rebem les conseqüències positives o negatives de com vagin les coses a la Mediterrània. I, per tant, van aconseguir, i això em consta en el que estava explicant-los, i llavors, per exemple, l'alcalde Maragall en l'administració central, jo estava en el Ministeri d'Exteriors i primer a Moncloa i després com a director general, d'una manera claríssima, convèncer primer en el govern central que la nostra acció a la Mediterrània era crucial, però que no tenim prou força nosaltres sols, ni els catalans ni el conjunt dels espanyols, per impulsar un canvi positiu i que, per tant, la nostra política claríssima havia de ser aconseguir que hi hagi una política europea que sigui una tasca de tota la Unió Europea la que hi hagi una política cap a la Mediterrània en favor del desenvolupament de tots aquells països. Perquè és la nostra primera prioritat, és la nostra primera prioritat internacional com a Barcelona, ho és com a Catalunya, ho és el conjunt d'Espanya, i hem de procurar que sigui la primera prioritat o de les primeríssimes pel conjunt de la Unió Europea, perquè és aquesta la força que podem tenir, aconseguir incidir que sigui Europa
la que ens ajudi a millorar en tot el possible. Ja sé, Toni, els problemes que hi estem tenint, i ha començat per dir que estem molt pitjor ara que el 95, però és el que hi ha, i que per tant hem de continuar, i que la nostra força fonamental és aconseguir que sigui una tasca de tota la Unió Europea tenir una gran política en favor del desenvolupament de la Mediterrània amb aquests principis del 95. Òbviament, és l'antítesi del que va intentar el president Sarkozy, però el president Sarkozy, la veritat sigui dit, és que, dit en llenguatge col·loquial, se la va haver d'enverar, perquè vam aconseguir que, bé, la senyora Merkel hi va contribuir molt, cridant-lo a l'ordre, etc., no? Però que fos una política de tota la Unió Europea i que la Unió per la Mediterrània sigui una continuïtat del procés de Barcelona com a política europea, i no només de França i tres o quatre escolans més per continuar la seva projecció neocolonial. Jo crec que aquest és el punt fonamental, és el punt fonamental, i que continua sent el mateix perquè la geografia és la mateixa. Aconseguir que sigui una política de tota la Unió Europea, i home, més enllà si es vol, no? Però si més no, de tota la Unió Europea, aquesta és la millor aportació que pot intentar impulsar Barcelona, Catalunya, Espanya i el conjunt dels més implicats, que som els que en rebrem les conseqüències positives o negatives de com vagi tota aquesta regió del món. Moltes gràcies. Oriol, perdona. Perdona, deixes dir una paraula. Jo crec que el que deia el Sanet al principi i que ho explica, perdona, i que ho explica molt bé a l'Òscar, es diu aliances. El que es va ser capaç de fer en un determinat moment és crear aliances. Ho deixo aquí. I aquest és l'objectiu pel futur. A veure, no, sí, acabo. Només amb un petit comentari. Jo estic d'acord amb tot això que esteu dient, i en aquest sentit sóc optimista. Sóc optimista en determinats moviments que s'han produït, per exemple, a la ciutat de Barcelona. Ara, després del tractament que va donar als refugiats sirians la Unió Europea el 2015, i ja no dic que ara ja han posat l'espadrap abans de la ferida amb el cas d'Afganistan, que ja han fet mesures per impedir, no ja que arribin aquí, no, que es quedin a Iran o es quedin a Pakistan. Home, està molt bé parlar de cooperació, parlar de pau, de solidaritat, etc. Però o ens posem les piles amb aquestes aliances, Anna, o no anem enlloc. És l'únic que estava dient, que em sembla... Jo no he criticat en cap moment el model del procés de Barcelona. Al contrari. El que passa és que crec que no l'estem seguint, i això és el que estava dient, que 25 anys després d'aquest procés sembla que ens haguem oblidat i estem jugant amb una altra divisió. L'altra divisió, francament, és clar, dèiem, Pasqual s'entenia amb Erdogan, sí, i Zapatero també s'entenia amb Erdogan, i van fer allò de l'Aliança de Civilitzacions, clar, que està molt bé, i tenim encara un enviat especial de Nacions Unides que, part, a més d'això, és amic nostre, almenys que jo sàpiga, de tres dels que estem aquí. Bueno, tu estàs telemàticament, Anna, que és el Miguel Ángel Moratinos, molt bé, però on t'ha quedat l'Aliança de Civilitzacions? Una mica és el mateix, i llavors a mi el que m'esvera de la situació actual, i per això deia, com que havíem de parlar de prospecció de futur, per això deia que ho sento, que no puc ser optimista després de veure el que va passar el 2015, de veure que ara, abans de que acabi, abans de que marxés l'últim soldat dels Estats Units d'Afganistan, ja estaven posant, en fi, espadrap a la ferida, a la possible ferida. A veure si ens vindran els afganesos, només ens faltaria això. I només cal veure el comportament d'algunes democràcies il·liberals de la Unió Europea, que, en fi, dubto molt que avui doncs, els puguis convèncer de tot allò que dèiem a la declaració de Barcelona. I només cal veure... Com a ideari, sí. O sí, com a ideari. Com a ideari pel que lluitar, sí. Sí, sí, però des d'aquí.
Perquè des d'aquí, des d'allà i des d'on faci falta. Els altres, escolta, a Hongria i a Polònia ho tens complicat. Molt bé. Moltes gràcies a tots tres també per haver improvisat aquest guió que ha anat posposant la intervenció de l'autor. L'Òscar Monterde i un servidor venim de famílies de tradició teatral. I sabem bé, no, Òscar, que no hi ha res millor en una obra teatral que anar posposant un esdeveniment que és esperat per incrementar la seva importància. Ara sí, Òscar, endavant. Sí, molt breument, només per posar algunes notes així també en el debat. El Maragall té un article, ara no ho recordo molt, en el llibre Yes, que jo crec que deu ser del 2005, amb la Barcelona més 10, que el titula, no?, Més Mediterrani, Més Europa, no?, i també és una de les conclusions que faig servir, que segurament ens serveix per pensar, no?, una resposta, no?, que davant de la situació és veritat que els moments és molt més complicat, segurament, però això no vol dir que aquell moment tampoc ho fos i segurament es tracta de buscar aquestes complicacions oportunitats, no?, però també definir què vol dir també Més Mediterrani, Més Europa. Jo crec que ell també ens dona unes claus de què vol dir el Mediterrani, de què vol dir Europa, no? I el Mediterrani és, jo crec que en això podríem dir, no?, menys murs i més ponts, no? És a dir, ell el que vol és construir ponts, i llavors com superem que aquesta fase de l'Europa fortalesa, no?, això que referia ara el Toni, no?, de com aquesta deriva d'aquesta Europa que s'ha fortificat i que ha trencat i que gairebé, no?, el Mediterrani avui és una gran fossa comú, i com converteix aquesta fossa comú en un espai d'intercanvi de ponts, de vies segures, d'arribades, de cooperació, etc. No? I segurament això és un repte importantíssim. L'altre element és quina Europa entenem, perquè podem dir més Europa, però no aquesta Europa fortalesa, més Europa d'aquestes, segurament és contrària. No? I aquí jo crec que la reflexió, no?, i això s'ha dit molt més, però l'Europa de les ciutats segurament és una de les idees que ens dona força. De fet, Sarajevo, quan Maragall la pensa, sobretot, a part d'aquesta idea d'intercedir en l'esfera internacional, dels conflictes armats, etc., hi ha la idea de per ell, la defensa de la ciutat, multiculturalitat, amb aquestes múltiples identitats, que supera, no?, que vol anar en contra d'aquests nacionalismes exacerbats, etc., és per ell, simbolitza el que l'Europa que vol construir. No? I l'Europa que vol construir està molt reflexada en aquesta idea de l'Europa de les ciutats. No? I segurament aquí tenim un gran repte, perquè l'Europa de les ciutats, no?, ho hem vist, no?, amb els fons aquests europeus, com les ciutats busquen el seu espai però no sempre l'acaben de trobar. Hi ha dos elements, jo crec que hi ha dos grans reptes que es poden convertir segurament en oportunitats, no?, que és el gran repte del Mediterrani és superar aquestes grans desigualtats, és a dir, la gran diferència que hi ha, no només hi ha en les creixents desigualtats entre les dues ribes, sinó a l'interior de cada les ribes. No? Això també és importantíssim, de com les pròpies societats estan vivint en el si, i a més, com veurem, les ciutats estan vivint aquestes desigualtats. I l'altra és l'emergència climàtica, no? Ho deia l'Anna, i crec que això ha de ser també és una idea que potser, no?, ens dona capacitat de teixir aquests ponts i canviar, no?, amb perspectives dels termes clàssics en què ha funcionat la cooperació, que són molt hereves també d'aquest colonialisme europeu, sinó per anar a construir mons més comuns. No? I la idea, no?, jo crec que la resposta d'aquesta de les ciutats és molt interessant, de dir, bueno, posem les ciutats, que és la part que al final, quan ell parla de les ciutats, està parlant de dos termes, no?, d'aquesta idea d'organitzar el món a través de la subsidiarietat, és a dir, resoldre els problemes al màxim de prop d'allà on es troben aquests problemes, i per tant de la proximitat, no?, i donar aquesta dimensió més humana en aquests grans temes segurament és una de les idees que es veu més, no?, quan ell persegueix, no?, aquestes idees. I per tant, segurament, a curt plaç, la visió sempre és negativa, però segurament ens cal posar, no?, a mirades més llargues, més, no?, encara que siguin, no?, que semblin impossibles, que segurament és una de les capacitats, no?, de Pasqual Maragall, que era posar uns focus, no?, aquesta idea visionària, no?, per un moment
que sí que les ciutats tenien uns papers, es va barrejar una sèrie de gent, però sabien que la ciutat seria un tema, no? I avui el tornem a tenir sobre la taula. Aquesta idea, no? La idea de que les ciutats havien de tenir això, el Moratinos mateix ho deia, nosaltres, després ens va anar superbé tenir les ciutats allà, perfecte, no? Amb el Francesc, això ho comentava un dia, després les Nacions Unides truca a Barcelona per com s'ha de fer per actuar les ciutats en els conflictes armats. No? Per tant, segurament, no? I jo crec que en el llibre doncs, hi ha moltes d'aquestes idees que espero, no? Que ens segueixin per pensar no? Aquest moment dur i pessimista, etc., per intentar buscar-ne també una mica de llum. Moltes gràcies, doncs clourem aquí. Si us sembla, ens hem estès un quart d'hora més d'allò que teníem previst, però hem tingut un debat molt viu i extremadament interessant. Això, sens dubte, és resultat de l'impuls d'aquell període històric, de la vigència dels valors que s'hi propugnaven, però també, no?, de la capacitat de l'autor per compendiar-lo, per analitzar-lo, per presentar-nos-el i dels comentaris que ha suscitat. No? Doncs, per tant, em sembla que ens correspon agrair molt a Òscar Monter de la seva tasca. Gràcies també a Anna Terrón, a Antoni Segura, a Senem Florença per les seves aportacions i a tots vosaltres per la vostra presència. Res més, moltes gràcies.